Bon dia. Ara fa uns quants anys, i quan ja portava un temps amb la meva investigació genealògica, vaig demanar-li al meu germà si es voldria fer una prova d'ADN. Tot i que mesos enrere ja havia fet analitzar l'ADN dels meus pares, m'interessava també tenir els resultats dels meus germans. Els motius exactes els deixo per un altre vídeo, perquè tracta d'un tema molt interessant. El cas és que ens arriben els resultats i entre el meu germà i jo compartim al voltant d'un 37% de l'ADN, o el que és el mateix, uns 2.700 centimòrgans. I la pregunta evident és saber si això entra dins del normal o és poc. És a dir, si som realment germans. Anem-ho a veure. En realitat aquesta pregunta la van formular fa uns mesos al grup de Facebook de Genealogia i Genètica a Catalunya i em va semblar l'excusa perfecta per fer-ne un vídeo. Per saber si aquest 37% és poc o és dins del normal o és molt, ho hem de comparar amb el que consideraríem normal o esperable, és a dir, uns valors teòrics. Així que posem uns quants números sobre la taula. Com ja hem explicat en d'altres ocasions, en d'altres vídeos, la meitat del nostre ADN prové del pare i la meitat ve de la nostra mare. O el que és el mateix, el nostre pare o la nostra mare ens han transmès la meitat del seu material genètic. I això són uns 3.500 centimòrgans. I el mateix passa amb el meu germà, també té un 50% del pare i un 50% de la mare. O el que és el mateix, el pare li ha transmès un 50%, la mare un altre 50%. El que passa és que aquestes meitats són diferents, són aleatòriament diferents. La meitat d'ADN que va transmetre el meu pare al meu germà és diferent que la meitat d'ADN que el meu pare em va transmetre a mi. I això voldrà dir que hi haurà una part de l'ADN patern del meu germà que serà igual a la meva, però una altra que no. Cosa que és evident, perquè si fossin la mateixa, doncs seríem la mateixa persona, seríem germans bessons, seríem clons, tot i que bé, hi ha gent que després de 30 anys encara ens confon. A la pràctica existeix tot un ventall de probabilitats, tot i que el més probable és que entre el meu germà i jo compartim la meitat d'aquest ADN patern, és a dir, la meitat de la meitat, un 25%, i això són uns 1.700 centimòrgans aproximadament. I òbviament el mateix passa amb l'ADN matern, un 25% més, és a dir, uns 1.700 centimòrgans més. Per tant, si som fills del mateix pare i de la mateixa mare, hauríem d'esperar un 50% d'ADN en comú, és a dir, 1.700 més 1.700, 3.400 centimòrgans. En canvi, si el pare és diferent o la mare és diferent, només compartirem la meitat d'aquest ADN, és a dir, aquests 1.700 centimòrgans, un 25%. Però com he dit, el meu germà i jo compartim 2.700 centimòrgans, ben bé al mig entre una cosa i l'altra. Som, com aquell qui diu, en terra de ningú. A la terra de ningú. Què vol dir això? Per entendre què ha passat, hem de recordar com realitzen aquestes anàlisis als laboratoris i com interpreten els resultats. En primer lloc, el que s'analitza del nostre ADN és una fracció molt petita, són punts concrets de la seqüència anomenats polimorfismes de nucleòtid simple o SNP per les seves sigles en anglès. Com que existeixen dues còpies de cada cromosoma, un que prové del pare i un que prové de la mare, l'anàlisi ens dona el valor en aquella posició pels dos cromosomes, és a dir, per la posició 1 ens donaria AT, GC, AG, GG, el que sigui, però aquests dos valors, sense donar una distinció entre si aquest valor correspon al patern i aquest al matern o viceversa. A continuació es comparen els valors de cadascuna d'aquestes posicions entre dos individus i es mira si almenys una de les dues lletres, un dels dos al·lels, coincideix. Si hi ha un nombre suficient de coincidències consecutives, es considera que aquell segment és vàlid i, per tant, que s'ha heretat d'un avantpassat comú i, per tant, que aquestes dues persones estan emparentades. I això està molt bé en la major part de relacions, entre cosins, cosins segons, cosins tercers i fins i tot entre pare i fill. I si la relació no és molt allunyada, en funció d'aquest ADN en comú, podem calcular el grau de parentiu. Però totes aquestes relacions tenen una cosa en comú que les diferencia de la relació entre dos germans. I és que, en tots els casos, puc distingir entre parents per la banda paterna i parents per la banda materna. Els meus cosins són cosins per la banda materna, cosins segons en tindré per la banda paterna o banda materna, etc. Fins i tot el pare o els avis seran els avis paterns, els avis materns. Potser alguna excepció seria si els pares estan emparentats entre ells o en el cas dels dobles cosins, però en general només implica un dels dos progenitors, o bé el pare o bé la mare, o bé el cromosoma patern o bé el cromosoma matern. Però en canvi en els germans no.
Els germans comparteixen pare i mare i, per tant, hi haurà coincidències entre el cromosoma patern i matern. I el problema és que la prova ens diu si hi ha coincidència en un segment, però no ens sap dir si hi ha coincidència en un al·lel o en els dos, en un cromosoma o en els dos. I, per tant, alguns d'aquests segments quedaran superposats i amagats l'un darrere l'altre. No poder distingir entre regions semiidèntiques, on només coincideix un dels dos al·lels, amb regions completament idèntiques, on coincideixen els dos al·lels, és un dels punts cecs d'aquest tipus de proves. I el resultat és que, en aparença, compartim menys ADN del que seria esperable. En realitat, és una limitació que es posa al mateix laboratori per simplificar resultats, ja que aquest tipus de proves normalment estan pensades per trobar cosins més o menys llunyans, amb els quals no coneixes, i no és el cas, evidentment, dels germans que comparteixen pare i mare. Òbviament, sempre hi ha excepcions per 1000 motius que ara no hi entrarem. Sigui com sigui, si recapitulem, hem dit que dos germans comparteixen un 25% de l'ADN per la part del pare i un 25% per part de la mare, 1.700 centimòrgans per cada banda. Però com hem vist, aproximadament la meitat d'aquest ADN patern està superposat amb ADN matern. I això ens dona tres casos. Un 12,5% de segments d'ADN semiidèntic atribuïble al pare, un 12,5% d'ADN semiidèntic atribuïble a la mare i un 12,5% on l'ADN del pare i de la mare se superposen. I si ho sumem, ens dona un total del 37,5%. En conclusió, tot i que dos germans comparteixin el 50% de l'ADN, aquest tipus de proves només és capaç de reportar el 37,5% aproximadament de l'ADN en comú, aquests 2.700 o 2.800 centimòrgans. I fins aquí aquest vídeo, que espero que us hagi servit per entendre una mica millor la genealogia genètica i com funcionen aquest tipus de proves. Fins aviat!